Este proper dia 23 d'abril es celebra una paella de vigília a Tavernes de Valldigna. Vos esperem a tots. El secret és el caldo, ceba tendra, una tomata ben madura, un all porro i una nyora i algunes carlotes. Totes són verdures dolces. Poixar-les ben poixaetes i un tros de baetxo se fa un arròs. Que és un concurs d'àmbit professional. Per mi ha sigut un plaer poder cuinar aquests plats antics, perquè sempre que se pugui rescatar una recepta fa que no s'oblidem dels arrels, el més bonic que n'hi ha. Tots són productes de proximitat del bancal al delantal, perquè es disfrute el paladar. Un tros de baitxo fent un arròs. En un cigrón. Y ese pimiento de hojilla es una maravilla. El sabor que dona no té res que veure amb la nyora. L'arròs. Un fondó de verdures claret. Unes panses. Mitjana,